Este dissabte, la penya cuetera de Bétera Vol Lliure va celebrar el seu ja tradicional dinar de socis. Tots els anys, aquesta associació realitza un dinar per donar-li la benvinguda als nous membres de la colla, els quals van apuntar-se en el mes de setembre. Al voltant de les 11 del matí, els assistents es van desplaçar cap al castell de Bétera perquè ves audiovisual realitzara la foto de família. Seguidament, els socis es dirigien cap a les coves de Mallorca per preparar el seu tradicional llaf, arròs amb fesols i naps de la mà en guany de Àngel Ibáñez i de Gaby Morcillo. Així mateix, durant la jornada, es va presentar l'himne oficial de Vol Lliure, una peça musical emmarcada dins del camp d'estil amb blues, però en ritmes més rockers. Durant la jornada, la música, el pernil, la rifa i també els petardos per als més menuts no van faltar per amenitzar el dia. Els xiquets de Vol Lliure, arrimeu-se a la porta de la cova.